Avui en Eixir a casa tenen la previsió de l'oratge. Bon dia, Vicent. Canvia radicalment. Canvia, i avui la cosa només fa que començar, perquè avui només esperem algunes pluges que, com a molt, a partir d'esta vesprada podien ser localment moderades, però atenció, perquè demà sí que podien tindre pluges fortes i pluges importants. De moment, anem a veure com comencem el dia. Si anem primer cap a la província de Castelló, a Benicàssim, cel tapat, la temperatura una miqueta més baixa, de 7 graus, i no massa lluny cap a la plana. Han caigut ja alguns xicotets ruixats. També han arribat a caure gotes, fornejos més bé, a la ciutat de València, on el cel està nuvolat des de primeres hores del dia, amb 10 graus de temperatura. I també cel tapat a la província d'Alacant, imatge de Benidorm, primeres hores del matí, amb 10 graus i un 56% d'humitat. Veiem ara l'evolució de la situació en les imatges del Meteosat de les últimes hores. De moment, el sistema frontal que ens passa ahir i els núvols que ens arriben avui tapen el cel i deixen alguna xicoteta precipitació. El més gros, la molla de l'os, l'esperem a partir de demà. Així tenim aquesta pertorbació que està a esperar que entre pel Mediterrani i ens afecte de ple entre el que seria sobretot divendres de vesprada i dissabte de matí. Amb aquesta situació, el que cal esperar és un oratge amb el cel ennuvolat. Avui, pluges disperses i dèbils que, atenció, podrien ser ja localment moderades a partir d'esta vesprada, a l'hora que el vent de gregal gira i es fa de notar sobretot cap al sud. Més fresca, les temperatures baixen. Ahir les màximes més altes arribaren com a molt als 25 graus i avui es quedaran en general per davall. I atenció demà. Demà, cel ennuvolat, cel tapat, les pluges que afectaran a partir del matí, vesprada, sobretot esta zona, localment intenses i fortes, i a últimes hores del dia podrien arribar ja cap al nord de Castelló, amb vent de gregal que bufarà més força i un ambient que serà fresc. I ara sí, els deixem amb els Jackson 5. Encara no. Els fans del grup britànic One Direction ja poden veure en vídeo el nou single d'esta banda d'adolescents que triomfa en l'última edició dels MTV. Viure mentre som jovens és el títol d'aquest treball que deixa a la venda el 2 d'octubre.